27 deficients psíquics treballen cada dia al taller Alba de Tàrrega, impulsat per l'Associació ProSubnormals de Tàrrega i Comarca i finançat per la Generalitat. El taller, que s'ha construït en uns terrenys municipals, una de les principals activitats és el rentat de cotxes. Els nois i noies s'hi esforcen d'allò més. Fem la màquina, enxufem la màquina, fem els baixos, fem les portes i mira, fem els vidres. Els deixeu nets, nets? Sí, molt nets. Sí, jo estic molt content i mira, i estic molt content i a mi m'agrada la feina i estic molt content i la feina sigui la feina i m'agrada. Una altra de les activitats del taller Alba és el reciclatge de roba. A l'escola els deficients retallen la roba vella per fer-ne draps, que després es vendran a indústries i tallers mecànics. L'objectiu del taller Alba és donar ocupació i feina, treball, a aquests nens, nois i noies que després de sortir de l'escola Alba no sabien què fer. L'objectiu, doncs, és ocupar-los i a través del treball donar-los la possibilitat, potser, d'obrir-se un camí a la vida dintre de les seves possibilitats. A més del reciclatge de roba o de rentar cotxes, al taller Alba hi ha una bugaderia en la que es renta roba de restaurants, hotels i equips esportius. Amb els ingressos que reben de les 3 feines que fan els disminuïts, es poden pagar les despeses de manteniment i es recapta una quantitat de diners que fa que la subvenció de l'administració no sigui tan minsa.